Escolta, este viatge ens ha costat un poquet menys connectar tot això. Un poquet, però molt poquet, tampoc el penses. No és com per a presumir. En tampoc. comparació al dia de la prova, que vam estar tota la vesprada connectant cables, i cada cable només pot anar a un lloc. Però ara ja sabem quina... Ara ja sabem on va. Sí. Ara ja sabem on va i hem de deixar molt clar a tota la gent que senta este podcast o que ens veja en les plataformes. És que tenia ganes de dir-ho. Hem de deixar molt clar que nosaltres no som molt tecnològics, això és un repte per a nosaltres. Exacte, però ho aconseguirem. La tecnologia no és el nostre fort, però tenim tota la intenció. Sí. Escolta, quants anys feia que no compartim un projecte tu i jo? 20, 25, calcule, 20, 25 i vora 30 també. Doncs 30. És que érem becaris, érem estudiants de periodisme encara. Encara estàvem estudiant, sí. I allò va ser en Alzira Ràdio, en el programa El Camp. Saludem a tota la gent d'Alzira Ràdio, que algunes de les persones que encara treballen allí estaven quan nosaltres anàvem allí a fer aquí el programa del Camp. Jo tinc una gravació d'un dels programes. En cinta, perquè era l'època de la cinta. Sí. I ara encetem este projecte. Això com és? Això com és? Pues jo crec que tenim moltes coses que contar, no? I moltes preguntes per fer. Preguntar és sovint la millor manera de trobar històries que valen la pena. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández. I quan jo vaig pensar en el primer convidat d'este programa, no podia ser un altre que Nando Durà. Nando, com estàs? Gràcies per vindre. Hola, bueno, depèn de quan el tenga la gent. Bon dia, bona vesprada o bona nit. Sí, ara és de vesprada. Anem a fer com Broncano, que no té problemes en dir quan no passa res. Ara és de vesprada, però sí, així cadascú ens sentirà quan puga, quan li vinga bé. Te diria que gràcies per vindre, perquè vens a cegues, sense saber a què vens. Jo te vaig cridar un dia, te vaig dir, Nando, has de vindre tu perquè el podcast el faig en una amiga de la carrera i l'última cosa que farem junts es fa vora 30 anys i era el programa El Camp i hem de començar parlant del camp. Així que gràcies. Moltes gràcies. T'anem a tractar bé, ja veuràs. A veure, ja es coneguen de fa molts anys. Sí, tampoc va ser una cosa molt dramàtica dir-te que sí. No vaig pensar ni un segon. No hi haurà sorpreses. Escolta, eres llaurador, eres influenciador. D'on traus el temps? Te costa molt crear aquest contingut? En certa manera, gravar no, perquè al final són vídeos d'un minut i tinc que, entre cometes, per l'experiència que m'heu donat moltes voltes des de la televisió, pues, tant en el seu dia en Terra Viva, en els informatius, després quan vaig fer el programa de Mari Bancal, de saber resumir en molt poc de temps el que vull dir. Aleshores, la majoria de vegades, quan estic gravant, faig un vídeo d'un minut o un minut i mig i poquetes més coses canvien, ficar algun recurs pel mig i poco més. També tinc una amiga que m'ajuda a muntar els vídeos, que això també fa molt, perquè me lleva molt de temps d'edició, que és el que més costa al final, però el tema de fer els vídeos, resumir-ho molt fàcil, ho faig mentre estic treballant. De fet, moltes voltes els vídeos són directament des del tractor. A mi el que m'agrada molt del contingut que crees tu és que no tens pèls en la llengua. És a dir, pese a qui pese, i caiga qui caiga, tu dius el que consideres que has de dir. Sí, perquè en certa manera jo sempre he dit que el no dependre de ningú per a guanyar-se la vida, que al final la majoria de vegades la feina té que eixir de mi o de la meva explotació, de la gent que treballem junts, el no dependre de ningú per a guanyar diners fa que no tinguis que deure-li res a ningú. Al no deure-li res a ningú, doncs pots dir tranquil·lament el que vulguis. De fet, tinc pendent un vídeo crítica un poquet, perquè resulta que la empresa Eurofoods, que és una multinacional de l'arròs, que és la que controla marques com, per exemple, Soso La Fallera, que les coneguem així, acaba de fitxar a la expresidenta del Congrés espanyol, Meritxell Batet. Entonces tinc pendent un vídeo de dir-li, Meritxell, ara que estàs ahí, pues espero que lluites un poc per el preu de l'arròs que es paga als llauradors arrossers. Spoiler, segurament no sabrà ni qui som, però tinc un vídeo això, que m'és igual que siga d'un partit que d'un altre, que al final jo, el que se me fica per davant que crec que no està fent les coses com toca, li ho dic i me quedé tan ample i ja està. Ara parlarem de tots els problemes que teniu la gent del camp, arrossers, citricultors, però abans fa poquet han donat un premi de
llaurador i influenciador, com és el premi en qüestió? Sí, en veritat, per ser justos, me n'han donat 3. 3? Uno d'ells va ser un reconeixement que va fer la revista Campo, que és de Valladolid, Sí. de Medina del Campo, que es va fer un reconeixement a mi i a 2 llauradors més d'Útil Requena per tota l'ajuda que vam donar en la Dana, perquè ens mobilitzarem en seguida, i es van fer anar allí a donar-nos un reconeixement en nom de tots els llauradors, no era a mi especialment. Després, quan feren els premis de la podcastera valenciana, que també és els creadors de contingut en valencià, vaig recibir uno també per fer per crear contingut comunitari, vull dir, en bé de la comunitat, i este últim sí que ha sigut més específic de lo que és el meu sector, perquè els premis eren els premis Agroinfluye. Vull dir, allí tots els que ens presentàrem a aquests premis érem que creàrem contingut a partir del món agro o el món rural. El meu va ser, jo estava nominat a la categoria d'Agrofoodie, que és un poc el mesclar el que és la creació del producte, l'arròs o les taronges, i reivindicar un poc del producte de proximitat, de la sostenibilitat dins de la manera de menjar, perquè jo sempre ho dic, votem cada 4 anys, però tots els dies anem a comprar. Entonces és com depositar un bodi d'una papeleta tots els dies, depèn de la compra que facis tu quan vas o bé al supermercat o bé a les botigues del barri. Entonces anava un poc d'això. I se van presentar pues, un xef que té mig milió de seguidors, una altra xica que fa contingut gastrorural, que va pues, pels pobles contant un poc la gastronomia de cada poble, i per sort o per contactes a l'hora de votar pues, vaig aconseguir que me votara molta gent i guanyar el premi. I això és una responsabilitat també, perquè quan te trien com a influenciador, ahir no pots recular ja, has de mantenir aquest nivell i tirar avant en el sentit de les denúncies i del contingut que tu fas, perquè és que tu que no te calles res. Un dels vídeos o una sèrie de vídeos que has fet últimament és la de l'origen de l'arròs. I les conclusions, quines són? Les conclusions va ser que, clar, jo he agarrat i he comprat 31 paquetets d'arròs de diferents marques, de marques blanques, de marques reconegudes, i al final de tot vaig fer també, eren 5 vídeos, en més o menys 6 marques en cada vídeo, 6-7, i després vaig fer el vídeo final, que eren pues, totes aquelles marques que em baixen arròs en denominació d'origen València. Al final, jo produïsc quasi 400.000 quilos d'arròs, que tots estan emparats dins de la denominació d'origen, però com jo hi ha moltíssimes persones al meu costat que estan fent també aquesta producció i volem que se reconega aquest arròs com a arròs valencià. I jo l'únic que vaig fer va ser agarrar els paquets d'arròs, mirar on ficava l'origen, per a sorpresa de ningú, en la majoria de paquets no es ficava, ja no siquiera el setxell de la denominació d'origen arròs de València, ni siquiera ficava que estava produït en el territori espanyol, ni en Sevilla, ni en Extremadura, ni en Catalunya, ni en València, que són els grans productors d'arròs a nivell peninsular. Entonces, l'únic que vaig fer jo va ser mirar els paquetets, no vaig dir ninguna mentira en ningú moment, sinó que agarrava el paquetet, le pegava la volta i ficava en molts, efectivament. Envasat en és un producte però no és produït. Clar, exacte. Quan anem a comprar, sabem el que estem comprant realment? No. De fet, una de la xerrada que vaig fer fa una setmana en la mostra Proava de vins en València era sobre l'etiquetat dels productes en els supermercats. Per què? Pues perquè les marques també juguen a lo seu. Ells volen vendre, ells te fiquen que l'arròs està envasat en silla, per exemple, i tu dius, a veure, en silla n'hi ha una envasadora, n'hi ha un molí, però si no fica que està produït en València. Si ficara produït en València, ficar el setxell de la denominació d'origen costa 3 pessetes i mitja, vull dir, no és qüestió de diners, perquè a més l'arròs en denominació d'origen, si tu vas a comprar-lo al supermercat, és més car. Però clar, juguen en això, després importen arròs d'Argentina o del Vietnam i se queden tan amples perquè en el paquetet no fica que l'origen és ixe. Exacte, i això passa en tots els productes alimentaris. Absolutament, realment. en tots. I sobretot en els productes elaborats, per exemple, l'arròs és com si fora, per al que no ho sàpiga, és com si fos una pipa. L'arròs se sega en una corfa, després se pela i el graner de dins és el que venen. Clar, al ser un producte elaborat, ja no tenen l'obligació de ficar l'origen. Cosa que sí que és veritat que des de la Unió Agrària i Ramadera estem reivindicant en Brussel·les per a que obliguen als envasadors a ficar l'origen real del producte que va dins del paquetet en tots els productes agroalimentaris. És a dir, que en aquests moments no és obligatori posar en aquests productes l'origen del producte. No, és un símil al, per exemple, al torró de Xixona o d'Alacant. Sí. La indicació geogràfica protegida vol dir que el torró de Xixona o d'Alacant està produït en Alacant, però ells no tenen l'obligació de gastar ni mel ni el mel
ja no valencianes, ni espanyoles, ni europees. Ells, l'única obligació que tenen és que el producte estiga fet. Així. És que, clar, jo ara estic Acabat, pensant... no? Acabat. Sí. L'acabat... És un altre dels fronts que tenim oberts, perquè així en qualsevol sector n'hi ha un front obert d'aquest aspecte. Clar, jo estic pensant que tu parles del torró, però és que podem parlar de més productes Del que vulguis. i obriríem molts melons. No te vaig a dir que fiques exemples, però això sí que d'alguna forma suposa que als llauradors vos interessa que es regule. És a dir, jo vaig a comprar i que jo sàpia els ingredients amb què s'han fet aquest producte, on s'han cultivat, on s'han fet, on s'han produït. L'exemple més sangrant de tots és el de la mel. Perquè tu vas a agarrar un potet de mel, el que vulguis, o qualsevol supermercat. Agarres el potet i ens fica origen de la miel, i ens fica Uruguai, Argentina, Espanya, Itàlia, Grècia, no sé quantos, una mescla de mels ahí. I tu dius, bueno, però en quin percentatge? No estan obligats a ficar-ho. Entonces, clar, tu igual tens ahí un 0,5% de mel que és d'ací i el resto pues, és d'Argentina, d'Uruguai, perquè són mels molt barates que porten de fora. Entonces, és una altra lluita que tenim de dir, anem a veure, tu pots portar la mel d'on vulguis i ven-la, però fica-ho-hi. El que compra la mel que sàpia d'on és la mel, que és això. Entonces, és un hàndicap que tenim els llauradors a l'hora de vendre els nostres productes i és que no s'aprecia perquè realment el que va comprar no pot saber d'on ve això. Perquè, repetim, la gent tira a enganyar perquè volen vendre, i ja està. I clar, és molt més barat pues, portar mel d'Uruguai, mesclar-la en la espanyola i dir, esta mel espanyola també, però bueno, en quin percentatge. I ahí es pot fer alguna també amb els consumidors, és a dir, que el consumidor sàpia i siga conscient quan compra o que exigisca això on està fet o això d'on és. Bàsicament, i és el que jo sempre dic, és quan tu vagis a comprar alguna cosa, pues, és tal qual, agarrar-li al producte, pegar-li la volteta, mirar a veure l'origen d'on ve, i si no te convé, no el compres, i si te convé el compres. Vull dir, jo no estic dient-li a algú que no compre arròs del Vietnam, però que ho fiqui en el paquet. Clar, que la sàpia que està comprant transparència arròs. per a que el consumidor sàpiga què és el que està comprant. Tenim un reportatge de fa, no sé, 5-6 anys que va fer l'equip d'investigació, el programa d'equip d'investigació, dels nivells d'arsènic en arròs, comparant l'arròs que produïm així en l'arròs que portaven de tercers països, en aquest cas de Birmània, de l'antiga Birmània, que es diu Myanmar ara. Jo entenc que la Unió Europea fa tractats internacionals per a produir desenvolupament d'estos països del tercer món i tot això, però que fique clar quan anem a comprar d'on ve. I després l'altre, si és un país que fa 2 anys tingui un cop d'estat i és una dictadura, pues no sé jo quin desenvolupament van a fer ahir. Vull dir, tindrien que fer-s'ho mirar perquè nosaltres estem d'acord en totes les restriccions mediambientals que tenim per a fomentar el sostenible de fitosanitaris, per a poder viure en un món millor, però que els que venen de fora s'exigeixen el mateix. Quins són els 3 problemes que té el camp valencià en aquests moments? A dia d'avui, les plagues que ens venen d'estos tercers països per falta d'inspeccions en frontera. Espera, un moment. I aquestes inspeccions no es poden incrementar? De qui depèn que s'incrementen? La normativa és europea, però les inspeccions són nacionals. Entonces, n'hi ha un percentatge, crec que alrededor d'un 20%, perquè sí que és veritat que últimament, després de les cudolades que estem fent nosaltres, s'han incrementat d'un 10 a un 20%, però així no creiem que no és prou. Altra solució, implementar els tractaments en fred. Vull dir, si tu portes, per exemple, en el tema de la taronja de Sud-àfrica, que és el més sagrant, 15 plagues ens han entrat en els últims 20 anys de Sud-àfrica per falta de control en frontera, és tan fàcil com tu obligues a que la taronja vinga d'allí a 0,5 graus i així no arriba ninguna plaga de ningun tipus. S'ha aconseguit en les mandarines, s'ha aconseguit en les taronges, falten les mandarines i els pomelos, per a poder evitar que vinga un cotoner de Sud-àfrica. Ara tenim un altre trip que a més és bestial, el mal que fa en la zona de Castelló i en la zona del sud d'Alacant, que està destrossant-ho tot perquè ve d'allí i perquè falta d'aixòs controls o d'aixòs controls o d'aquest tractament en fred, que jo crec que és a dia d'avui el problema més gran que tenim, que com ells no s'exigeixen el mateix que nosaltres, ens venen plagues de fora que a nosaltres costa adaptar-nos a elles al principi. I tu penses que això passa perquè l'agricultura d'alguna forma en les negociacions internacionals és moneda de canvi? Totalment, perquè al final, per a que tu pugues exportar tractors John Deere o New Holland que fabriquen en Alemanya a Argentina o Sud-àfrica, tens que donar-li alguna cosa a canvi. I no parlem de res que no s'hagi viscut ja en l'època del segle XIX o del segle XX en les colònies.
Tu portaves matèria prima de les colònies i després es venies a ells matèria manufacturada. Pues és que estem parlant de lo mateix, però en el segle XXI. Un intercanvi. Me dies abans, te preguntava jo, els 3 problemes. 1, plagues. 2. Al final, la falta de rentabilitat en molts cultius, per tema de preus, el tema dels intermediaris sempre és una cosa preocupant perquè tu estàs pagant a grandes rasgos 1,90 € per un quilo de taronges en el supermercat i el llaurador està cobrant 30, 40, 50 cèntims en el millor dels casos. Dius, ens agradaria també, que és una de les reivindicacions que parlem moltes voltes, que en els supermercats n'hi ha una escala de preus. Vull dir, tu fiques un producte, per no parlar sempre dels taronges, fiques un paquet d'almeles en el supermercat i que en el supermercat te ficarà ahí. El llaurador ha rebut d'aquestes almeles 6 cèntims per quilo i tu estàs pagant-les a 60. I, bueno, doncs un 10%. L'altre s'ha quedat pel camí. N'hi ha moltes coses que influeixen, però una escala de preus de què recibix el llaurador... En eixa cadena, quan perdeu els llauradors? Quan deixeu de guanyar, millor dit? O qui guanya més? O qui guanya més? Ahir, al final, veiem que els supermercats, quan presenten els seus resultats, com per exemple pot ser, jo què sé, Mercadona, Carrefour i companyia, doncs guanyen d'un 2 a un 4% aproximadament de cada producte, de mitja. Jo no vaig a clavar-me tampoc d'això, perquè uns guanyen i altres perden. N'hi ha altres supermercats que el que fan és utilitzar-nos els llauradors com a producte reclam, fiquen el preu nostre per terra, perquè a nosaltres no poden pagar el que volen, per a que tu vagis allí, compres això i aprofites per comprar altra cosa que guanyen més diners. Entonces ahí el que passa és que qualsevol producte agroalimentari passa per moltes mans i si tu no vols entrar en eixa roda de dir jo te pague barato i tu si vols pagar res, no, perquè jo puc portar almeles de Califòrnia i fer torro igual a preu més barat del que tu. La qualitat no és la mateixa mai en la vida. Clar. Perquè inclús xicotets torroners, o sigui, típics torroners artesans que continuen fent torro, ens han dit moltes voltes, dic, és que jo alguna volta han portat una saca d'almeles de Califòrnia i no valen res. Ja. El torró no està igual de bo, però clar, si tu al final vols treballar a volumen, com les grans torroneres, doncs t'és igual que estiga més bo que més roïn, que tots anirem a comprar el torró de la marca de no sé què, perquè és la que coneguem. Plagues, rendibilitat, i faltava un problema dels 3 que te preguntava. Un altre problema, al meu punt de vista, seria, entre certa manera, la falta de professionalització del sector. Així coneguem el cas del Camp Valencià, sempre han sigut minifundis. Tenim... Sí que és veritat que els llauradors més joves o més professionals intentem agrupar les terres per a poder fer més rentable quan vas a treballar, perquè si no perds, per exemple, molt de temps en els traslados, i en fi, no és igual de rentable que tenir una finca. I jo crec que això seria un problema que poquet a poquet anem solucionant, però que costa molt fer-ho i que a la llarga pues, ho farem, però costarà. Així tenim la cinta, Susa. Esta cinta és de fa 27 anys i la vas recuperar amb el Wallman que hi ha gent que no sap com funciona. Jo puc dir que en tenia un igual que això. I vull... Fica't l'altre auricular perquè vull que escoltes... Ara me vas escoltar en la meva veu de becari de fa 27 anys. A veure què penses, mira. La campanya citrícola ha acabat, o falta ja molt poc, i els citricultors s'han posat a fer comptes. Uns comptes que en molts casos no s'arriben a entendre. La raó és que hem tingut una campanya tan mala que sovint no s'arriba ni a cobrir les despeses de producció. Això es fa... Estava 27, la sintonia que l'he deixat i tot ahir. Fa 27 anys i els problemes ara n'hi han de nous, però aquells problemes no s'han solucionat. Continuem tenint aquest problema de rendibilitat, els costos superen els guanys, els beneficis, que ha canviat de fa 30 anys cap així, perquè abans l'agricultura, si no hi havia una pedregà, era una activitat més o menys rendible, més o menys. Què ha passat de fa 30 anys cap així? Ha passat que en aquest moment teníem un altre tipus de problemes i esta vegada pues, el que tenim sobretot són les importacions de països tercers. Què passa? Que ara una campanya que va bé pues, comença a uns preus més o menys... Sabem que normalment la primera part de campanya els preus sempre són un poc més baixos perquè al final pues, navelines i clemènules n'hi ha moltes, que són les taronges i mandarines que tenim a primera hora, però després quan arriba el mes de febrer pues, aquestes taronges ja n'hi ha menys, n'hi ha demanda, pugen un poquet els preus,
però si entra en joc Egipte. Entonces tu tens que antigament, quan arribava a setembre, tot el món volia ja comprar mandarines i taronges perquè no n'hi havia. Entonces, el tema de la globalització, de tindre producte en el mercat tot l'any, de tot tipus, que quan tu estàs començant la teva campanya en què queden les últimes taronges de Sud-àfrica, entonces el preu ahí pues ja no n'hi ha com ixa ànsia de voler dir ja n'hi ha taronges, tots a comprar taronges, sinó que comentes tot l'any, pues continues comprant el mateix, però encara queden de Sud-àfrica i tu te costa arrencar campanya. Quan t'arriba el mes de febrer, Ensea te ve Egipte i te diu el preu que costa tu en el camp i jo te les fico en el port de València. Clar. Entonces tu dius, com vaig a competir contra unes explotacions que no ens enganyem, són de gent europea que estan allí produint, que no tenen condicions laborals, que poden tirar els fitosanitaris que es donen la gana, que poden fer el que vulguin, quan així inclús n'hi ha coses que tenim 30 anys prohibides i allí estan utilitzant-les. Entonces, antigament era pues, perquè venia lo que fora. Avui en dia és pues, perquè tenim que competir en diferents baralles contra gent que no poden competir, que l'única manera de competir és en qualitat, però tornem a lo de antes. El que vol fer el volumen li importa tres pitos la qualitat que tinga la taronja, que és el que volen és fer quilos i vendre en supermercats, i la gent continua comprant taronja roïna en el supermercat. Sí. Entonces, ese producte de qualitat, no ho entenc. a on acaba? Qui està menjant-se aquest producte de qualitat? Qui pot accedir a aquest producte? Els meus clients paguen el mateix preu per un quilo de taronges que li envio jo a casa directe que valdria en un supermercat. I de fet, el que la tasta... És que m'ha fet molta gràcia perquè esta setmana vaig estar parlant en una xica que és àrbit de bàsquet, i la conec per això, d'Almeria, de Roquetes de Mar. I va ficar un post en Instagram que ficava on collons n'hi ha taronges bones perquè jo estic farta de menjar taronges roïns. I li vaig dir, entra a la meva web, compra una caixa. Te la regales si vols. No, t'he de comprar una caixeta. Dóna la casualitat que estava fent una promoció de caixetes de 4 quilos, va comprar una... I quan li van arribar li vaig dir, estic esperant el veredicte. Diu, vaig a ficar-te un 8 perquè no te columpies. però vull dir, però feia temps que no... Dic que l'únic secret és que jo les agarres de l'arbre i demà estàs menjant-les tu. És que no té altre secret. Clar, si tu agarres una taronja que la cullen, la tiren a un almacén, la banyen en fungicida, la tiren a una nevera, i aquesta nevera fa 12.000 quilòmetres en barco hasta així, després a una temperatura ambient, està un mes en el barco, després arriba així, la descarreguen, la manipulen... Pansida, o sigui, aquesta taronja està pansida. Parlant de que tu l'has collit fa 2 mesos. Quina frescura té que tindre aquest aliment. Entonces, clar, poquet a poquet la gent sí que va donar-se compte. Sí que és veritat que jo he notat molt enguany, arrel de la Dana també, que vam veure que ja haurà els foremes que estàvem ahir, que la gent s'ha animat més a comprar, inclús han fet en la Unió dins de la pàgina web que tenim la Unió un apartadet per tots aquells afiliats que tenen venda directa, ho fiquen ahir perquè la gent... Pareix que sí que una part de la societat està canviant un poquet el xip i tornant a comprar-li directament al llaurador, perquè és que avui en dia ho solucionem molt i ho tenim tot molt fàcil. És que a mi m'he comprat unes taronges avui i després demà les tens en casa. Les tens i són taronges... Clar. I són taronges acabes d'agarrar de l'arbre. No té ningú... O sigui, és que moltes vegades me pregunten, com poden estar tan bones? Dic, no té ningú altre secret que és que estan acabades d'agarrar de l'arbre. Ja està. És el que nosaltres mengem tots els dies. Conta'ns un poc on naix aquesta idea de vendre taronges per internet. Far ja de que el prenguen el pèl? Com és? Más o menos, perquè resulta que jo en el 2021, en setembre, veu un comprador de taronges i les meves navelines se les vol quedar ell. Jo tenia, no sé, 15.000 quilos de navelines, no era ninguna barbaritat, jo de navelines tinc poquet. Però quan arriba l'hora de collir, em vaig trobar ben ficat fetge de recolecció màxim el dia 15 de desembre, i jo estic en el pont de desembre, el dia 6, el dia 7, el dia 8, dic, així no s'arriba ningú. El comprador havia desaparegut, no agarrava el telèfon, i dic, pues parlen un amic que ja se dedicava a fer venda online de feia 5 o 6 anys, i dic, vaig a ficar un anunci en Twitter, perquè jo hi tenia prou de... Bueno, sempre he tingut molt de moviment en Twitter, perquè soc prou actiu, i vaig a ficar un anunci ahir, i si, jo què sé, si me demanen 10, 15, 20 caixes a la setmana, pues jo les faig, te les portes tu me les etiquetes, te les envies, i el que vulguis me cobres, i per poder treure encara que siga, jo què sé, 5.000 quilos de producció. Clar, quan ve la meva sorpresa, jo fico aquest anunci i la primera setmana ja tenia més de 200 comandes per això. I tot era a través de WhatsApp i Twitter, vull dir, ahir no n'hi havia ni web ni res. I res, vaig parlar amb un amic que treballa en una empresa de paqueteria, me va salvar el cul, la veritat, jo estic molt agraït i sempre ho diré que estaré molt agraït a ell perquè jo no tenia ni idea de com fer tot això. M'ho van facilitar molt. I a partir d'ahir pues, vaig començar, clar, la gent rebia les taronges, que bones estan, me compraven més i al final vaig dir, ostres, pues això pues, té una eixida. Entonces, clar,
vaig començar ahir, l'any següent ja pues, vaig començar més en sèrio i a part d'això pues, vaig agarrar un camper de clementines perquè la gent tinguera varietat també, entonces feia taronges i clementines i unes amigues de Bilbao que casualitat me van dir, mira, que si vols que fem una web, dic, pues feu-la. Me feien una web, la web pues, molt simple, de fet ja algun seguidor m'ha dit, que te falten ahí el tema de cookies o el tema de privacitat, no sé quantos, i dic, sí, i l'únic que faig és vendre taronges. I ha anat amoldant-la un poquet en els últims anys. I ara vens a tota Espanya. I entonces ja començia a vendre directament a tota la península. A les Illes no puc perquè ja l'enviament s'encareix molt, Clar. però jo cobrís tota la península i per unes coses o altres, pues, per exemple, com jo soc seguidor del València Bàsquet, pues, casualitat me vaig fer una foto amb la mascota del Breogán de Lugo i a permís de la foto que va penjar ahí en Twitter, pues, uns altres tuiters d'allí me compraren, vull dir, la roda va jugant i al final pues, m'ha fet una clientela molt bona, jo estic molt agraït a ells i pues, me puc defendre part de la meva collita per ahir i lo que tinc més problema, que venen a ser pues, els campers xicotets que costen més sempre vendre-lo, les dos finquetes més grans pues, sempre les venc a comerç, que és molt fàcil perquè ahir pues, com n'hi ha molts quilos, venen i no tenen problema. O sigui, que tu vens directament a comerç jo venc a comerç me refereix a almacens que manufacturen i la venen després al supermercat. Val. El que passa que com són taronges de segon temporada, que són més fàcils de vendre i a més són molts quilos en la mateixa finqueta, pues, ahí no tinc massa problema. Però el que tinc primerenc i després 4 campers que tinc per el poble, que estan, jo què sé, 2 fanecais així, 4 fanecais allà, que això costa molt, però això m'ho defenc jo tot i escolta, ni tan mal. Molt bé. Susa, estem acabant, però jo vull que ens conte com va viure la Dana, perquè Nando va ser una persona superactiva per ajudar. Què recordes o quina imatge a tu no se te borrarà mai del que vas viure aquests dies? Perquè tu el que vas fer és agarrar el teu tractor i començar a llevar cotxes, a ajudar en tot el que poguereu fer. Tu i moltíssims llauradors, que això hi ha que dir-ho. Jo l'únic que sempre diré que jo vaig ser la cara visible dels centenars de llauradors que anaven a ajudar, pues perquè, una, m'agrada fer aquestes coses i perquè vaig dir això s'ha de veure i la gent ha de saber qui són els que han vingut així a primera hora. Això va ser el primer. Que vaig pensar després de desmentir algun que altre bulo, com per exemple el del túnel d'Alfafar, que casualment, pues, per circumstàncies de la vida, el segon dia que vaig allí, jo me fiqué en els bombers a traure cotxes d'allí i es comença a veure per xarxes socials pues, que n'hi havia allí no sé quants morts, que no sé què, dic, anem a veure. Jo he estat allí tot el dia treballant en companyia d'un amic, sí, no vi res. Recordo jo perfectament aquest vídeo en què ho vas dir. En el cas del túnel d'Alfafar que vaig estar jo, és que, a més, el protocol estava molt clar. Jo estava en companyia de la unitat USAR 13 de bombers voluntaris de Benidorm. Vaig arribar allí, es vaig llevar 2 cotxes perquè es molestaven, perquè estaven buidant el túnel per si a casa es cauen damunt, i vaig dir, si voleu, jo me quedo així tot el dia amb vosaltres. Dic, home, si feina n'hi ha tota la que vulguis, però era dia 1 de novembre, vull dir, encara estava tot candent, o el dia 2. I quan me fiqué a treure cotxes d'allí, ells inspeccionaven el vehícul, jo arrimava al tractor, portàvem les cinxes, ells inspeccionaven el vehícul, me l'enganxaven i jo el treia dalt, l'amontonava en un puesto o altre i tornava a baixar. Entonces, el protocol era, ells inspeccionen, no n'hi ha ningú, enganxem el cotxe i pa que fora. Jo vaig estar tot el dia i no pararem de navegar. Vull dir, això eren cotxes que, casualment, com entraren per la avenida principal d'Alfafar, allí no n'hi havia ningú cotxe i eren tots cotxes que havia arrastrat l'animalada, havia que baixava per allí. Vull dir, l'explicació era fàcil, però clar, era fàcil si estàs allí o ho veus. És igual que lo del pàrquing del Bonaire. És que no pot ser que no s'hagi trobat a ningú allí. Dic, jo he anat 1 milió de vegades al Bonaire i mai he aparcat en aquest pàrquing. Jo tampoc. Una campa allí fora enorme que damunt es que dona que vas al pueblo Bonaire, compres en la tenda Adidas i després te vas allí enfront, compres en lo que és el centre comercial de veritat. I no baixes. I aparques allí al mig. Vull dir, a mi no me va sorprendre, perquè a més, aquestes zones inundables en empreses sèries tenen protocols d'actuació quan plou. Efectivament, i va haver gent que va intentar accedir i no es deixaren. És que els protocols de vegades i sobretot si s'apliquen Mon pare ha sigut 30 anys vigilant de seguretat d'una empresa d'ací de Carqueixent, però vull dir, jo sé com fan aquestes coses perquè mon pare m'envia de vegades, diu, és que és el meu normal, i a més era el que diguem, ahí no entra ni Cristo, només que és treballar si plau, deixar algun cotxe i poco más, perquè hi ha una campa enorme allí fora. Entonces, clar, una ajudar, altra desmentir bulos. Nosaltres, en veritat que aquests dies farem de tot. Retirar cotxes, llevar fang, llevar encerts, quan ens ficarem ahir al Xemesí, netejar carrers. Vull dir, jo l'únic que vaig fer va ser
visibilitzar el que estaven fent els llauradors i atendre a tots els mitjans de comunicació que ens donaren veu aquests dies, perquè de veritat que n'hi havia companys vostres que venien a entrevistar-me i jo us tenia que dir, vosaltres teniu el número 3, perquè estava allí, pues jo què sé, VilaWeb havia vingut a entrevistar-nos, Europa Press havia vingut a entrevistar-nos, venia a Punt, venia Antena 3, o sigui, és que venien tots a veure el que estaven fent realment. Home, és que aquests dies jo crec que el vostre paper, perquè jo no vaig estar en el fang, però, clar, tens gent molt propera que sí que va estar en el fang, i molta gent m'ha dit, és que gent que estava en el GMSI, que fins que no arribaren els tractors, nosaltres no podíem avançar. No. És que no hi havia manera. Quan nosaltres arribàvem, primer, jo els 2 primers dies vaig estar en Sedaví, en Alfafar, que la imatge que se me queda gravat va ser arribar a Sedaví i ja no entrar perquè quan vas per la pista de Silla, pues, l'últim pont que és el de Sedaví, puges baixes i ahí entres ja a lo que és el Sedaví. No arribar ahí perquè ahí veus coses, però clar, la imatge del primer dia, del dia 1, no, veure, això, 29, el 30, el dia 31 d'octubre, jo anant per la pista de Silla en contradirecció, perquè ja era tot un fangar, i en els tractors sí que podíem anar i en l'altra part ja estaven encara en cotxes. Jo veure la pista de Silla per la que passe totes les setmanes una vegada o dos, o anant a reunions a la Fonteta, i veure el desastre que havia passat per allí, a mi aquesta imatge jo crec que no se me borrarà en la vida de veure la pista de Silla en contenedors, cotxes, jo què sé, qualsevol cosa que t'imaginares... Pareixia que s'havia acabat el món, efectivament. Que havia passat un tsunami tampoc, és que havia passat, jo què sé, un terremoto o algun animalà. I aquesta imatge de la pista de Silla aixina, i després ja veuré dir les dins de les ciutats quan entràvem allí, però jo crec que la imatge de la pista de Silla a mi no se me borrarà mai perquè passe per allà tots els dies. Vull dir. I com caus en el compte de tu i els companys que anàreu de això ho hem d'organitzar? Com s'organitza? És que en aquests moments que la majoria estaven bloquejats, jo he de reconèixer que aquests dies vaig estar un poc dient, això ha passat en el meu poble, en el meu poble. Com dius, no, això... N'hi ha que ir al carrer. Nosaltres el 30 per l'Esprat recibim un WhatsApp d'un grup que tenim que es diu Amics de l'Arròs, que són arrossers de tota l'Albufera, i recibim un missatge d'un xic que li diuen Raül Corbí, que és de Massanassa. Missatge de porta tot el dia d'això, per favor, vingueu. Això és el que ens va dir, no ens va dir res més. Automàticament digueren demà a les 8 del matí ens veiem en el sequer de no sé qui i m'on anem. I el primer dia sí que és veritat que anàrem una vintena, anàrem poquets, i m'on anàrem a la zona nord-sud. El segon dia tornarem a anar, ja vingueren uns quants més, i de cara al tercer dia, que ja va ser el dia 2, és quan ja eren més de 50 i digueren, bueno, pues anem la meitat allí i l'altra meitat anem al GMSI perquè una, també que mos pilla de més propet i al final tots el món de Sueca tenim un víncul en el GMSI per proximitat i perquè hem anat allí a fer de tot. I ens organitzàvem ja pues, fàcil, vull dir, nosaltres estem fets, els llauraus, els llauraus i els autònoms en general, quan deixen de casa estan habituats a treballar. Vull dir, jo no eix de casa a perdre el temps. Jo m'organitzo sempre la faena pues, per dir, pues, bueno, vaig agarrar avui la volta així, aniré per així, per allà, perquè te condisca la faena i aprofitar el temps. Entonces, clar, l'únic que farem allí, quan arribarem allí, va ser el xic del Consell Agrari, que també vingueren, la gent del Consell Agrari de Serveis Municipals de Sueca, vingueren amb nosaltres també, arribarem allí, deixarem el tractor, agarrarem la pick-up, ens anarem a inspeccionar la zona on ens havien dit que ens ficarem i diguem, vinga, ja està, 2 pales així, 2 pales allà, una que se'n vaig al muntó per remontonar, remolques així, vull dir, ens organitzarem de la manera de que ens condirà la faena, perquè ja que anàvem allí, entre cometes, a perdre el nostre temps, per almenys fer faena. Clar. Directament ens ficarem així i quan arribàvem allí ja sabíem. I quan els bombers forestals es van veure arribar allí, vamos, els ulls es feien perleta, de veure, per fi anem a poder fer alguna cosa. Estàvem treballant colze a colze en ells durant 9 dies, fins que passava el que va passar i, tranquil·lament, que de fet des del principi ho havien dit, dic, a nosaltres ningú ens ha de demanar que vingam i ningú ens demanarà que m'on anem. Quan vegam que ja sobrem així, m'on anirem. I això és el que farem. Pues, moltíssimes gràcies per la part que, personalment, vam fer una gran faena imprescindible. Perquè la gent no entenia... Jo recordo que vaig anar, crec que era Sedaví el tercer dia, i la gent no entenia que els mitjans de comunicació poguérem accedir i ningú poguera accedir a ajudar-los. Això la gent no ho entenia i, de fet, a mi me diuen, per favor, agarra esta marraixa, ompli-la de gasoil per a ficar en marxa el grup, tal. El que vam viure aquests dies no es podia imaginar.
És que dius, és que és com una pel·lícula, és que era pitjor, era pitjor que una pel·lícula. Al final la pel·lícula saps que és mentira, i jo recordo entrar en carrers i veure pisos de cotxes, 5-6 pisos de cotxes, la gent caminant per damunt d'aquests vehicles. La veritat és que va ser dramàtic. A poc, aquesta zona va recuperant-se. Hi ha moltíssima faena que fer, moltíssim treball, però en fi, sí que és cert que la faena que vau fer aquests dies, els llauradors, va ser imprescindible. Jo no vull acabar això sense fer-te dues preguntes. Una, si tornares arrere, tornaries a ser llaurador? Sí. Rotundo. T'he dit, dues preguntes seran tres. La segona pregunta és, com veus l'agricultura d'ací a 30 anys? L'agricultura valenciana. Molt més modernitzar, molt més atomitzar, se juntaran moltes terres i es faran extensions que es puguen permetre als que treballem allí treballar de manera diferent, no millor ni pitjor, diferent, i poder fer-les rentables i ho veuré d'aquesta manera, d'una cosa que es podrà viure i, a més, jo sempre ho dic en aquest aspecte i, bueno, però això ho diré després quan acabem, per tancar. M'encanta aquesta visió, és més optimista que jo, este xic. Sí. Jo, i la tercera pregunta era què te dona el camp? Què te dona aquest contacte amb la natura? Què te dona aquesta matinada? Què te dona aquest patiment de si pedrega, si no pedrega? Què te dona aquesta taronja a veure com està, si està dolça o no està dolça? Què te dona aquest arròs que fas en el parc natural? Què te dona ser llaurador? Diria que dues coses. La primera, llibertat de treballar en la natura, d'estar a l'aire lliure. Jo, a dia d'avui, mira que he estudiat magisteri i podria ser mestre, no seria capaç d'estar 5 hores clavat en una aula. No, o sigui, jo, com si diguem, soc una cabra de monte, però en el pla, que dic jo. I la segona, satisfacció. Satisfacció d'acabar la temporada de l'arròs són, per exemple, de cultiu real 4 mesos, perquè ens fiquem a sembrar ara i la repleguem en octubre. I si dia que estàs segant en la segadora i carregant el teu arròs, portant-lo a la cooperativa, pesant-lo i dir, n'hi ha 14.000 quilos, 20.000, no sé quantos, vas pujant. I si és la satisfacció de dir, això ho he fet jo, això jo crec que no es pot pagar en diners. Home, s'ha de pagar en diners, però s'ha de pagar en diners, efectivament. Però aquesta satisfacció, no? Sí, satisfacció i llibertat d'estar al mig de la naturalesa. I els reporters que heu anat a fer entrevistes al camp i tot això, veureu que la majoria de llauradors fan les entrevistes normalment, quan són coses bones, en una sonrisa a la cara per la manera de treballar que tenim a l'aire lliure. Jo me'n recordo que en Terra Viva van fer una promo perquè feia uns... Era l'aniversari, era el programa 1000 i jo feia poquet que estava en el programa realment. M'han dit, no, t'has de fer un speech per a fer una promo de l'aniversari. De l'aniversari no és aniversari. Programa 1000. I recordo que vaig dir que treballar en Terra Viva, que al final és com treballar en el camp, és treballar en la millor oficina, que és el contacte amb la natura. Nando, ha sigut un plaer que hagis vingut al programa 1. Si això s'emet és que ho hem gravat tot. Tu te rius, però la tecnologia és dramàtica. Gravant algun vídeo m'ha passat que no va al micro. Que no te saque de res per dir, eh? Sí, me falta quan despedim la frase final. Però la frase va dins del podcast o és off the record? No, dins del podcast. Vas a dir la frase i jo ja no vaig a dir res més. O sigui, el podcast l'acabes tu i jo ficaré la música i ja està. Pues recordar a tot el món que necessitem un llaurador mínim 3 vegades al dia. Això com és? Un podcast de Susa Pérez i Àngel Hernández.